Ei, però hi ha una noia allà al final que pica de mans però ho fa així. Fantàstic! Home, això comença a semblar un concert de Sant Jordi. Què dic? Com si això sembla... En el ritme de mil. Va, que traurem una parella. Planteu-vos davant d'algú que encara no balli. Troba algú, digues-li hola. Hola! Saludeu-vos, picant amb les mans. Xip-xap. Doneu-vos.
Thank